procedirem a fer les alineacions. Començarem pel club que té respects. Amb el número 1, Carlos San Juan. Amb el 7, Lisardo Esteve. Arquer. Amb el 18, Carlos Martín. I amb el 10, Raúl Ferrandi. Com a delegat, el senyor Juagà, el club que hi ha dins del Feliu. Thank you.
Thank you.
Gracias. Thank you.
Thank you.
Canvia l'àrbitre cantó, que sortirà solo foto. Thank you.